Hola a totes i a tots. Bé, m'agradaria començar donant les gràcies a Mariló per haver-me convidat a fer este vídeo. Eh, vos parlaré una mica de la meva trajectòria personal i acadèmica i professional i la relació que té amb, amb les clàssiques. Jo vaig estudiar després eh, de l'institut, jo tenia molt clar que volia fer eh, alguna carrera relacionada amb els idiomes. Eh, per tant, eh, sens dubte, jo vaig triar eh, el llatí grec perquè per a mi era l'opció més lògica, més clara eh, de la formació que necessitava per a després. Eh, aleshores, després de fer la, la carrera, de fer traducció i interpretació a la Jaume I, eh, he fet diversos màsters i actualment estic treballant eh, d'assessor lingüístic al servei de llengües eh, de la universitat. Eh, per a mi, i sobretot a això m'agradaria destacar-ho destacar perquè vivim una època en què pràcticament tot s'ha de mesurar, tot s'ha de quantificar. Eh, L'utilitat de les llengües no està només en el nombre de parlants, no està només en el fet que s'utilitzen en el dia a dia. L'utilitat de les llengües va molt més enllà, és el valor que té en el mercat. I en certa manera en el mercat dels intercanvis lingüístics, sens dubte el llatí i el grec són fonamentals. Pensem que avui en dia la major part de nosaltres parlem eh, i el que parlem té com a base el llatí i el grec, no? Eh, aleshores, en aquest sentit, jo voldria dir que, que el llatí i el grec han sigut fonamentals en molts camps de la meva vida, principalment en el camp acadèmic i professional, però també en el personal. En l'acadèmic i en el professional, per descomptat, el llatí i el grec m'han ajudat a aprendre altres llengües, posteriorment he estudiat àrab i he estudiat rus, i sense el llatir el grec jo no sé què hauria fet per a poder entendre tot el, el sistema eh, de com funciona la llengua perquè en certa manera te serveixen per a tenir una panoràmica molt àmplia és com eh, veure les llengües des d'un de, punt de vista molt, molt diferent del que el veuen altres persones que no tenen aquesta formació de base sobretot eh, perquè eh, et donen una, una consciència metalingüística i una sensibilitat per les llengües que és molt gran i que és molt difícil de guanyar si no és a partir eh, de les classes de llatí de grec de l'institut o de la carrera. Eh, a més a més, gràcies al llatí i al grec he pogut ampliar moltíssim el meu coneixement del món, he pogut fer viatges, he pogut conèixer altres cultures, eh, he pogut gaudir de l'art, de la història, de la literatura, del cinema, eh, de la música, eh, de tots els referents que poblen el nostre món i que estan relacionats, sens dubte, amb el llatí i amb el grec. He pogut fins i tot aprovar exàmens gràcies al llatí gràcies al grec, a pensar en les etimologies, a pensar en, en la forma d'escriure les frases i les paraules, en les tècniques de traducció. I, sobretot, eh, gràcies al llatí i al grec he pogut conèixer moltes persones eh, de molts llocs molt diferents, en entorns completament eh, variats, he pogut eh, això, fer viatges, he pogut eh, gaudir de menjar i sobretot he pogut eh, fer moltes, moltes amistats i això crec que és una de les coses més valuoses. Per tant, eh, vos anime que estudieu, sens dubte, eh, llatí grec, que no vos ho penseu perquè són, eh, per a qualsevol persona que estiga interessada en les llengües, la base. Sense elles, eh, les llengües no es veuen de la mateixa manera. Gràcies.